Educar els fills no és fàcil. A mesura que van creixent, plantegen als pares nous reptes i també nous dubtes. A l'escola Estalella Graells de Vilafranca, cada any són més els interessats a formar-se a l'escola de pares. Aquí tracten els temes que els preocupen i agafen idees per millorar. Una oportunitat per créixer amb els fills, un espai realment per compartir experiències, que això enriqueix molt, perquè si no a vegades ens pensem que només ens passen a nosaltres determinades coses. He après a no ser tan exigent, a ser més pacient, a ser més tolerant. La recepta màgica per qualsevol edat, el millor regal que els podem fer els 365 dies, no el 6 de gener. Enseure'ns, com a mínim, cada dia 15 minuts, un quart d'hora, amb cadascú dels nostres fills. Pels que vulguin anar més enllà i passar de l'escola a la universitat, el filòsof José Antonio Marina va engegar per internet el projecte Universidad de Padres. En Francesc i l'Àngel, els pares de dos nois adolescents, s'hi han matriculat. Perquè no, els nens no porten un manual d'ús, ningú no ens ha ensenyat com hem de dur a terme aquesta educació, com relacionar-nos amb ells. Llavors, jo crec que és molt idoni que els pares agafem idees, principis educatius, pedagògics, per poder tu evolucionar amb ells també. Costa 100 euros cada curs, que va canviant segons l'edat del fill. La Universitat de Pares online ja té 2.500 alumnes a tot l'estat i no ha parat de créixer des que es va crear el 2008. No aconseguiran, diuen, ser pares perfectes. Senzillament seran pares amb ganes d'aprendre.